Hola, bon dia. Good morning. Welcome to the Picasso. Bon dia. Picasso. Només unes paraules tècniques. Els demanem, si us plau, que portin la seva acreditació en tot moment pel museu. Amb aquesta acreditació tenen accés lliure al nostre museu durant el dia d'avui i fins al diumenge. Si tenen temps, els convidem a que ens visitin. I dir-los també que hi haurà una pausa de cafè a les 11, una pausa dinar a la 1:30 i una altra pausa, si no m'equivoco malament, a les 14:30. Hello, welcome to the Picasso Museum. Excuse me. Estem molt contents de tenir-vos aquí. Moltíssimes gràcies pel vostre interès i la vostra participació. Us demanem, si us plau, que porteu l'acreditació al damunt i us recordem que podeu visitar el museu gratuïtament amb l'acreditació i us convidem a visitar les nostres col·leccions. Tindrem una pausa de cafè a les 11, una pausa de dinar a la 1:30, 2:15 i una altra pausa a 2:15, si no m'equivoco. Reyes Jiménez i Manuel Guigón. Bienvenidos, bienvenidos, welcome. Soy el director del Museo Picasso. Es un placer enorme y un honor recibirlos, que es un día importante, en su posición importante, con este título más bonito al voltant de Picasso, alrededor de Picasso, tout autour de Picasso, por supuesto, alrededor de Picasso. Entre vosotros hay especialistas de Dinamarca, de Japón, de Estados Unidos, de los museos más importantes del mundo, de un colega de Ginebra, de Madrid, etcétera, etcétera. Quiero decir que Barcelona está un poco en el centro del mundo de los investigadores más importantes dentro de este terreno. Es muy importante para un museo de recibir y de hacer una nueva historia, que es una historia material del arte, con nuestro especialista y con de varias disciplinas, como vamos a ver, habéis tenido el programa, con 13 casos que se estudian, con especialistas muy diferentes, que puede ser que y para el transporte, y para el estudio de la capa pictural, y a través de ejemplos concretos, que es importante para un historiador de arte, es importante para un museo, sobre todo aquí, que vamos a estudiar muchos casos nuestros también, ciudad Barcelona, ciudad de Barcelona, de la infancia, del aprendizaje hasta la época azul que vamos a estudiar con el Pola Museo, de los encuentros de 17 con los ballets rusos, que también va a ser un ejemplo de estudios, hasta los años final 50, hasta la muerte de Picasso, que también son problemas de conservación, de restauración para Picasso, que pasaba mucho en este momento con material bastante inédito, bastante materialista. Tout autour, alrededor de Picasso, gracias a vosotros de venir. Este coloquio somos muy, es un honor para nosotros que Barcelona se ha convertido así como un gran centro de investigación sobre esta historia material. Eso lo debemos a nuestra restauradora jefa Reyes y con la Universidad Politécnica de Valencia, que agradezco mucho porque es una colaboración formidable y creo que hay mucha generosidad dentro de compartir y de compartir el saber y de difundirlo con mucho público exterior también, porque ha tenido muchísimo éxito esta convocación de un día de simposium que vamos a repetir cada año sobre otras cosas, pero es importante de hacer estos encuentros. Muchas gracias, thank you a todos, y Reyes, te dejo presentar de una manera más precisa. Gracias. Bueno, bueno, bon dia. Tampoc em vull repetir perquè el que es tracta aquí és de sentir a tothom. Jo només volia donar les gràcies als nostres tres convidats, Pous de Ciència en alteracions de capes pictòriques, al Mario Melkelburg, Mitja Lukomski i la Manuela Bosco, que estan aquí els tres. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, per la vostra generositat, per compartir el vostre saber amb nosaltres.
i per aportar llum a les nostres problemàtiques específiques. Ja sé que no sou especialistes en Picasso, però sou especialistes en les problemàtiques que ens trobem aquí, totes les col·legues, en Picasso. També la més cordial benvinguda als gairebé 40 ponents, 40 investigadors implicats en 13 casos diferents. Si miren el programa, veuran ponències interdisciplinàries de tècnics d'una mateixa institució, però també institucions diferents i de països molt llunyans que comparteixen una mateixa ponència. És el que ha dit l'Emmanuel. Per mi, això és la grandesa de l'art. Una vegada més, el Picasso universal, el Picasso que trenca fronteres, que és fil conductor, que és aglutinador, i al final és motor de pensament, que és el que estem fent avui aquí. Des de l'inici d'aquesta aventura, fa 2 anys, amb els meus col·legues del projecte Promesa, vam estar d'acord el que volíem que el grup de treball tingués un caràcter coral. No volíem personalismes. No? I també que volíem acabar la primera part del nostre projecte amb una jornada com la que estem fent avui i que fos un fòrum. No buscaven lliçons magistrals, que segur que les tindrem, això segur. Però el que volíem era realment establir diàlegs, compartir les nostres recerques i, en definitiva, documentar millor la memòria del passat i traçar millor la conservació i el coneixement de l'obra de Picasso per al futur. Jo estaré encantada si aconseguim repetir l'experiència de la trobada del 2015 sobre l'època blava, noves lectures sobre l'estudi tècnic, en què en aquest cas van ser 5 institucions que vam dialogar, però considero que després d'aquesta jornada s'ha ampliat la cartografia de l'època blava picassiana. I per últim, amb el públic, amb tots vosaltres. No tindria sentit aquesta jornada sense tots els col·legues i amics que esteu aquí avui. Vosaltres sou no només els receptors, sou el pont de transmissió de tota la nostra feina i un museu, i en particular un museu com el Museu Picasso de Barcelona, un museu monogràfic. La seva obligació és investigar, difundir i conservar. Sense la vostra resposta, la sala plena, avui aquesta jornada hauria estat incompleta. Alors, merci a tots les amis de venir de la France, de la Suisse. Grazie a chi sei venuto dall'Italia, Marcello, Emanuela. Thanks to the friends from America, England, Denmark, Japan. Gràcies als amics de Dinamarca, Anglaterra, Japó. I a tots els que han vingut aquí, de fora de Catalunya, de València, de Reina Sofia de Madrid. I, per suposat, a tots els amics de Barcelona. Jo passo la paraula a Laura Fuster. Laura Fuster va ser com la directora d'orquestra. Va ser el motor que va tenir l'idea de muntar aquest grup de treball i que ha aglutinat a tot el grup. I jo penso que la grandesa de l'art és que accepta totes les mirades i aquí hi ha hagut mirades de físics, de restauradors, d'historiadors de l'art i penso que ha estat molt profitós. Espero que ho compartin amb mi. Deixo la paraula a Laura Fuster, que presentarà el projecte Promesa. Gràcies. Good morning, everybody. Molt bon dia. Bé, repetiré en certa mesura algunes coses que ja s'han dit, però haig d'agrair a les persones que s'han unit al nostre projecte i diré coses força similars al que ha dit la Reyes. Molt bon dia a tothom. Esperem que sigui un dia ple d'estímuls. Donarem una presentació i, per tant, l'estructura normalment ens suggereix que hauríem d'acabar amb la secció de reconeixements avui. Jo penso que és just començar exactament aquí, reconeixent a tothom que ha fet possible aquest simposi. En primer lloc, agrair al Museu Picasso, al senyor Guigón, moltíssimes gràcies per haver obert les portes de la nostra recerca i també la seva implicació personal a aquest simposi. Gràcies a tothom. Gràcies a tothom, al personal del museu, per haver-nos facilitat estudiar les diferents obres i per haver-nos ajudat a organitzar aquest simposi
i les reunions de treball. Especialment agrair a la Reyes Jiménez, cap del Departament de Conservació, per haver compartit el seu coneixement sobre el material històric de la col·lecció, però especialment per les visions profundes tan interessants que ens ha ofert en tots els debats i també per la seva disponibilitat i eficàcia per facilitar-nos totes les fases d'aquest estudi. En segon lloc, agrair als investigadors del projecte, a tots els meus companys. Ha estat, sens dubte, un any molt exigent per molts de nosaltres per diferents motius. Després de 2 anys de treball, hem recorregut un llarg camí. Moltíssimes gràcies pel vostre compromís i generositat, per haver compartit el vostre coneixement i la passió els uns amb els altres per fer que aquest projecte fos inclusiu i alhora fascinant. I, finalment, a tots vosaltres, oradors i participants, per fer que això sigui possible. És la nostra esperança que gaudiu de les diferents xerrades i durant els debats, que esperem que siguin interessants i avancin durant les pauses. I ara deixeu-me que expliqui per què estem aquí, que és el que trobarem sobre aquest projecte. Bé, aquest informe intern es va escriure el 1982 i va donar una comprensió sobre el comportament de l'envelliment de les pintures, donant-nos una perspectiva absolutament diferent. Era un enfocament de l'inici sobre aquest enfocament renovat a l'estudi i els efectes de l'entorn i els materials culturals. Des de llavors, els estudis dedicats per tenir més idees en el comportament, l'envelliment i la gradació de les pintures ha estat molt gran, especialment durant la darrera dècada pel que fa a les reaccions químiques i als mecanismes inherents. L'any 2000 vaig escoltar per primera vegada a l'Instituto Centrale per il Restauro de Roma parlar d'aquest projecte. Com a conservadora i restauradora va canviar radicalment el que fa la meva perspectiva de les pintures i des de llavors he seguit treballant i també vaig aprendre com tractar-lo. Estic convençuda que això també li va passar a molta gent a aquesta sala. Aquest informe va posar els ciments, sens dubte, els fonaments per poder comprendre la col·lecció i la seva cura i també la seva gestió durant aquests 30 anys que teníem cap endavant pel que fa a la comunitat internacional. El projecte Promesa es va garantir l'any 2016 per part del Ministeri de Ciència i Innovació, però va començar abans, 13 anys ja, guiats amb el professor Mecklenburg, i jo vaig començar a mirar l'estructura de les pintures i també els efectes de l'ambient i també les propietats de les dimensions i de la mecànica de les pintures. Bé, van ser necessaris perquè el projecte Promesa que havíem tingut en ment es convertís en una realitat. D'una manera conscient o inconscient ho vam assolir i hem arribat fins ara. El que no sabia és que Picasso en aquesta aventura ens hauria satisfet tant i ens hagués estimulat conjuntament a mi i amb els meus col·legues en aquesta experiència. Si tenim en compte que l'experiència dels danys i els danys que pateixen les obres d'art contemporani estan en entorns completament controlats, aquest projecte està dedicat a comprendre els millors materials i el seu comportament per intentar proveir una perspectiva inclusiva pel que fa a les relacions químiques i mecàniques i també amb els reptes de conservació que hem de dur a terme dia rere dia per la pràctica de la conservació i comprendre encara millor els fracassos i les falles del mecanisme. Amb aquest enfocament, el que veurem és veure quines són les anàlisis invasives i no invasives, i per això hem dut a terme diverses tècniques. Aquest simposi és una iniciativa conjunta del Museu Picasso i de la Universitat Politècnica de València, conjuntament amb centres d'investigació internacional implicades al projecte. Al principi era només una reunió de treball, però llavors ens vam adonar que potser seria interessant demanar a alguns col·legues que compartissin la seva experiència amb altres pintors de Picasso. La resposta va ser enorme i és així que hem pogut reunir un programa molt interessant. Moltes gràcies. En individualitzar un artista únic, de vegades és possible comprendre cada vegada millor l'evolució de l'artista en ell mateix i també l'evolució dels materials que empra. I al fer-ho, de vegades és possible també identificar patrons en la producció d'un període concret. Però ara també, un dels elements més rellevants per nosaltres avui és el fet de poder també identificar els patrons de degradació com a funció dels materials escollits.
En aquest simposi parlarem sobre els materials i d'una manera molt més específica sobre les seves implicacions pel que fa als reptes de conservació, els abordatges de conservació, les discussions i debats de conservació i les seves estratègies, a més de les decisions i tractaments pel que fa a la conservació. Com s'ha construït la pintura, com els materials de pintura interactuen en una estructura pictòrica, com interactuen els materials amb l'entorn, què és el que causa els danys, com s'estimulen les com s'estructuren les diferents capes i contribueix a causar danys a la pintura. Aquestes són algunes de les preguntes que tractarem en la nostra recerca. Per respondre, buscarem quines són les opcions de materials i també com funciona l'entorn i la falla dels mecanismes. En el context d'aquest projecte presentarem dos estudis de cas. El primer tracta amb pintures similars pintades en 1917, on hi ha lleugeres materials lleugeres diferències materials introduïdes per l'artista que han produït diferents vulnerabilitats i patrons de danys. L'últim cas d'estudi tancarà la sessió d'aquesta tarda i ens enfocarem en un estudi de les conseqüències específiques dels materials escollits. Conjuntament amb les presentacions prèvies, veurem quins són els tractaments de conservació duts a terme per aquestes pintures tan emblemàtiques del passat. Per acabar, i encara que sembli una contradicció, això serà l'inici, perquè al llarg d'aquests dos anys hem dut a terme una sèrie de passos planificats per poder veure quines han estat les descobertes més interessants que mereixen una observació més acurada i tranquil·la, i també un debat entre nosaltres com tindrem avui.